La Fiscalia Anticorrupció obri investigació directa contra María José Català per un presumpte delicte de prevaricació i de tràfic d'influències. Recordem, durant la liquidació del Consorci València 2007, el que se fa és acomiadar els treballadors, però se preparen en paral·lel i de manera coordinada 7 processos de contractació que tenen un perfil molt determinat per a determinades persones. Això se certifica en un informe de la Intervenció General de l'Estat i també en una notaria on un grup de treballadors deixa assignat dies abans quines van a ser les persones contractades, que curiosament són les persones que se contracten. I quan entren en el Port de València, tots els procediments de l'Ajuntament de València decauen, perquè ja no tenen interès, perquè no era important cobrir aquestes places. Lo important era que aquestes 2 persones entraren a treballar. Compromís, denunciarem això davant de la Fiscalia, se comença a investigar i demanem que tot aquell que tinga informació sobre aquest tema l'aporte, perquè el Partit Popular no pot fer de l'Ajuntament de València una vegada més el seu xiringuito. Nosaltres el protegirem en nom de tota la ciutadania.